Aquest cap de setmana torna un dels festivals de música més importants de la ciutat, el Primavera Sound. Al Parc del Fòrum, el festival amplia el seu espai. I a més, també s'escampa per la ciutat, amb concerts al Parc de la Ciutadella, a la Sala Apolo i al Barts. Manel, Antònia Font, Blur o La Bien Querida són només alguns dels noms que sonaran. El gos devia mordar quan ha sortit Teresa Rampell. També podeu aprofitar els darrers dies del Festival de Cinema i Drets Humans, que celebra la seva 10a edició. Un any més, el festival es converteix en una bona oportunitat per descobrir un tipus de cinema que fa reflexionar, denuncia injustícies i reflecteix la diversitat. Si ja teniu al cap les vacances, no us perdeu la mostra de turisme juvenil. A través de xerrades, exposicions, conferències i altres activitats, podreu descobrir altres maneres de veure el món i per molt poc. I per acabar, arrodonim les nostres propostes amb més música. Aquests dies tindrem a Barcelona els concerts de Noah, Melendi, Cesc Freixas i Obrim Pas. Així que ja sabeu, ara us toca decidir a vosaltres.